retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Bon dia, soc Elena Martínez de l'Escola d'Hostaleria i Turisme Altaviana en València i avui anem a fer amanida de bonitol en escabetxat i escalivada. Utilitzant 5 de les varietats tradicionals que tenim ací. Safanòria morada, albergina llistada de Gandia, tomata de pera, pimentó valencià i ceba de gra. Comencem! Primer calfem un escabetx tradicional. Una vegada estiga al foc l'escabetx, es renten les tomates i es tallen a llàmines fines. Quan l'escabetx trenca a bullir, més o menys 5 minuts al foc, afegim la tomata, apaguem el foc i ho deixem reposar tot fins al moment d'emplatar. D'altra banda, llavem les verdures per a fer l'escalivada. Una vegada rentades, s'envolten en film d'alumini afegint-hi una xorradeta d'oli d'oliva per a posar-les al forn a 180 durant una mitja hora. Rentem les creïlles, les posem en un perol, les cobrim amb aigua freda, afegim sal i les deixem coure durant 40 minuts. Passat aquest temps, les treuem de l'aigua i les pelem. Després les xafem a mà i en calent afegim sal i pebre. Pelem la zanahòria, la ratxem en cru i l'afegim a la creïlla triturada. Piquem unes olives negres i les addicionem a la pasta de creïlla. Afegim el bonitol escabetxat i la maionesa. Mesclem tot bé a mà i ho duguem a la nevera fins que estiga ben fresquet. Traiem les verdures del forn, les pelem i trossegem en juliana. Tallem la pasta wonton a un tallador redó. Calfem oli en una paella i fregim la pasta anterior. Una vegada lleugerament daurada i unflada, es trau i es deixa escórrer sobre paper absorbent. Fregim un ou de codorniu. Traiem les rodanxes de tomata de l'escabetx i les escorrem sobre un colador. Per a emplatar utilitzem un molde redó. Comencem amb una base de tomata, seguida de l'escalivada. Acomodem tot bé a una cullera. Continuem amb una capa de creïlla, desmoltem i decorem a la pasta wonton, sobre la qual col·loquem l'ou de codorniu i un brot. Per a rematar la presentació, espolvorem al voltant de l'amanida a un pessic d'oliva en pols deshidratada. Així tenim el resultat final. Vos anime a fer la recepta a casa i pujar una foto a les xarxes socials amb el hashtag JoCuineLocal. Així ens ajudaràs a difondre l'ús d'aquestes varietats tradicionals valencianes. Moltes gràcies i bon profit!